Jo penso que participar en aquest projecte ens ha servit per conèixer una manera més de donar a conèixer la gent que fem a l'Esplai, quina és la nostra feina i també aprendre tot el procés de gravar un curt des del principi fins al final. Per mi ha suposat el fet de trobar-me amb gent que no conegui i que més o menys pensem igual i volem tirar pel mateix, trobar una idea comuna i desenvolupar-la. I llavors el complicat ha estat definir una mica la idea conjunta i després sobretot plasmar-ho en seqüències i transcriure-ho en fer el guió i després anar a gravar-ho pas per pas i seguir un ordre i és aprendre tota aquesta part del procés de gravar, que potser et sembla molt fàcil quan no ho saps fer i quan t'ho expliquen penses és més feina de la que jo pensava. Ha estat una experiència molt interessant. He après molt d'audiovisuals, tant a gravar com a editar, com a planejar el guió tècnic. M'ha agradat molt la interacció també amb la gent de l'escola que ens ha ensenyat tant de Teleeduca com de l'Escola del Sol, amb els meus companys, amb l'actriu, amb les extras. Ha estat molt interessant. Todo mi hermana. Jo crec que ens hem entès tots molt bé, que ens hem passat bé a més a l'hora que apreníem i crec que ha estat una experiència molt bonica i molt enriquidora. Sobretot a dominar una mica la càmera i a també buscar bons planos i que la il·luminació sigui bona i sobretot pensar també en buscar el fil conductor. Aquesta imatge i després d'aquesta, per tant vol dir que primer ho hem d'agafar per la dreta i després ho hem de tornar a encaixar per la dreta, com si diguéssim. Home, ho he trobat més complicat del que m'esperava, perquè hi ha molts detalls, hi ha moltes coses que perquè quedi bé t'hi has de fixar molt i ser una mica escrupolós, però bueno. Día a día de repente me despierto. Amb això tancat. Aquí, mira. Concretament, el meu projecte està molt relacionat amb el vídeo perquè és de relleu generacional amb els joves per fer activitats amb el projecte i després ser monis. Llavors està molt relacionat i també m'ha ajudat a crear el projecte perquè he fet el projecte mentre feia el vídeo, ha anat paral·lel i m'ha portat moltes eines i segur que em servirà després per tractar-ho diferent quan ho posi a la pràctica. Just de cara al meu esplai nosaltres tenim molts joves. Tenim inclús no problemes, però tenim molta gent que vol ser monitor els altres anys. Però parlant amb la resta de companys i companyes que veuen que això a la seva entitat és necessari fer una crida a joves perquè no hi ha volum al grup de grans, doncs crec que pot ser molt interessant, que hem intentat buscar una visió per apropar-nos molt als adolescents perquè vulguin formar part del que és l'esplai i de veure que això els hi pot canviar una mica la forma de veure el món. No sé.